La Setmana Santa de Vila-real veu processionar també 8 processons, sense dubte una gran manifestació de base religiosa, encara que per extensió des de l'Ajuntament de Vila-real i també amb el vistiplau de la Junta Central volem dir, volem proclamar i volem invitar als actes a tota aquella gent que puga entendre la Setmana Santa també com un esdeveniment cultural. La més antiga, pense la més antiga com a Setmana Santa, perquè va néixer, i sembla que no, però va néixer allà pel segle finals del XIV, se va afiançar en el XV, estem parlant de moltíssims anys. L'altre dia em deia l'arxiver municipal que nosaltres des de l'edat mitja, no? Des de 1546, tenim una cofradia en Vila-real que és de 1546, que és la cofradia de la Puríssima Sang, la que dicen els judíos que nosaltres es diem en la professó, que són els romanos. Esta cofradia, fijen vostès, no? 1546, la quantitat d'anys que té. Bueno, en aquell moment ja se feien actes sacramentals, ja se feien, se representava la passió en Dijous Sant com avui. Des de l'Ajuntament de Vila-real treballem colze a colze amb la Junta Central. Estem ben orgullosos d'esta organització. Sense perdre de vista la fe cristiana, pues intentem cada any pues, anar incorporant actes i anar fent, si cap, més gran i més extensa, pues, la Setmana Santa de Vila-real. El dimarts sant, la professó juvenil infantil que organitza la parròquia Santa Isabel, la cofradia de Santa Maria Magdalena, on poden participar tots els joves i xiquets que vulguin en traje de la seva pròpia cofradia. Esta parròquia és la que va impulsar junt amb Juan Ángel Tapiador el que s'iniciara esta processó infantil de xiquets, com la coneix la gent. Jo destacaria això, aquest arrelament i sobretot aquesta innovació, perquè la veritat és que és una cosa nova en Vila-real, una innovació, el fer esta processó que va començar sent una idea que per alguns es va semblar graciosa i que ara ha esdevingut una cosa totalment seriosa. El 23 ja tenim el Miércoles Santo. El Miércoles Santo ja estem en les professors generals que a les 8 eixirà de la parròquia arxiprestal i que farà el recorrido habitual. Jo crec que és un referent, és la Setmana Santa on més participa més gent en els events, però també la que més gent ve a veure-ho, no? Jo crec que és un referent, sobretot cal felicitar a la Junta Central de Setmana Santa, ells són els que treballen tot l'any per a que esta setmana i tots els actes que se programen siguin tan bonics i tan sentits com són, i nosaltres des de l'Ajuntament, pues, com sempre, estem al seu costat, els recolzem i, com no, les tradicions que són tan arrelades a Vila-real, la Setmana Santa en la que se donen caramelets. És a dir, que això és una de les coses, a banda de moltes altres, que fan que la Setmana Santa de Vila-real siga un poc diferent a altres. I jo crec que no s'entén la Setmana Santa sense la música. La Setmana Santa és música i silenci. Les escoles de tambors, de tabals, no? Tenim també la sort d'haver tingut fa molt pocs anys una banda de cornetes i tambors, una banda de les que toquen per ahir en la Setmana Santa i te fiquen els pèls de punta. Si tenim l'associació de cornetes i tambors, la Verge de Gràcia, la Virgen de Gràcia, que ells ho tenen en castellà, però que és el mateix, i que ho fan de meravella, no? Que és una música també que penetra, no? I que arriba a tots.
Vila-real és una ciutat que poquet a poquet, des de la seva modèstia en els recursos turístics, veritat, anem progressant, no? Precisament l'espectacle que anem a veure esta nit tenia per objectiu això, potenciar turísticament Vila-real, i fent-ho des d'una Setmana Santa, jo crec que és única i la veritat que irrepetible, no? Este era un objectiu d'este govern, no? És a dir, nosaltres volíem introduir un acte potent en Setmana Santa, un espectacle que a poc, estem per la quarta edició, va portant a gent de fora. Realment un dels objectius que buscàvem, no? Té un pretext tant per a les persones creients com les que no són creients per a vindre a Vila-real, no? Això va ser un encàrrec de l'Ajuntament de Vila-real que volien tindre una obra pròpia de la Setmana Santa d'ací. I bueno, ahir vam néixer en xicotet format i poc a poc la criatura ha anat creixent i ara tenim ja un espectacle de gran format en una qualitat altíssima. Som 200 persones rodant en torno a aquesta passió, en gent d'una orquestra fantàstica, l'Orquestra Simfònica de Vila-real. Participa també, com no, la Coral Sant Jaume, que és marca de la casa i és imprescindible en aquests projectes. És a dir, hem tingut ara, pues, en fi, la missa del sopar del Senyor, que evidentment això podria anar, evidentment, a la devoció, no? Però ara, després, a les 9, comença aquest espectacle. Realment, jo invitaria a tota la província de Castelló que vinguin, segur que repeteixen. Moltíssima gent, cofradies que dicen coses de la ciutat, grups de música, bandes de música. Alfredo Sanz, que és el seu director, que és el nostre funcionari, però a més el director de la Coral Sant Jaume, la Coral Sant Jaume en ple. I especialment m'agradaria fer un agraïment a Porcelanosa, al grup Porcelanosa, que se va implicar en este projecte des del primer moment, que sense ells seria impossible que ho poguérem fer i que mos patrocinen d'una manera important una obra d'estes que val, pues, prou diners i que gràcies a ells, pues, se pot fer unir a un poble al voltant d'algo que ja s'ha convertit en algo molt nostre, però també de la província, no? Algo que ens unís com a poble i aquestes qüestions, pues, sempre són interessants. Jo diria que té una definició. El que li faltava a la gran Setmana Santa que se viu a Vila-real, que és el Dijous Sant a les 9 de la vesprada a la plaça Major, és la passió de Vila-real, la que es pot veure i viure ací a Vila-real d'una altra forma, d'una altra manera. I després és una bona oportunitat, després de veure aquest espectacle de l'Aquimabore, que dura aproximadament una horeta i mitja, disfrutar de la gastronomia de la ciutat i després continuar, jo diria, també en una processó, en la processó del silenci, que comença a les 12, que és realment una de les processons realment emocionants, no? Tenim una Setmana Santa que és festa d'interès turístic provincial, la nostra, i dins d'esta Setmana Santa s'han anat introduint, gràcies al treball, treball constant de la Junta Central de Setmana Santa, un grup de gent presidits per el nostre amic Pasqual, que tremendament treballen cada any i durant tot l'any per a fer de la Setmana Santa algo realment únic, no? I s'ha introduït a través de la cofradia del Crist de l'Hospital, que és el meu Crist, del meu barri, la processó del silenci, que és també espectacular, que és esta nit a les 12 de la nit en la que tot el món va absolutament en silenci. Des de la capilla episcopal eixirà la processó del silenci, com cada any organitza la cofradia del Crist de l'Hospital, on antes de l'eixida de la processó se farà un arreplegament d'aliments en destino a la Joventut Antoniana, a Càritas i a Sant Vicente de Paúl. El 25, Viernes Santo, és la processó del Santo Entierro, que diem, des de la parròquia arciprestal, també fa el recorrido habitual, i on ja participen totes les cofradies de Vila-real, i la veritat és que és la processó, diguem, cumbre de la Setmana Santa. Thank you.
el 27 diumenge, Pasqua. A les 8 de la, del matí se fa la missa i a continuació de la missa és la processó de l'encuentro. I en la plaça de la Vila, com és tradicional, se fa el propi encuentro. La viurem en sentiment, en tradició i en alegria a la Pasqua, la Mona, que desitja que a tots es vagi molt bé. I que així a Vila-real, en els braços oberts, el rebrem quan vulguin, a vindre a viure i a disfrutar d'esta Setmana Santa. I cada any els espera Vila-real en les portes obertes, perquè a nosaltres ens encanta tindre gent de tots els llocs. Thank you.